sé cantar per dir-te que hi ha un món nou dins aquest món que et costa viure, que val la pena si tens la força dins del cor per prendre el risc que sempre el vell intent de posseir la joia. La joia perquè avances pel llarg i vell camí que du a un món millor. No em don vergonya d'aquest son. Et donem la benvinguda, Tortell. És un honor per Salt Maldon que formis part ja d'aquest petit univers, d'aquests programes de televisió. Per nosaltres és un goig. Moltes gràcies. I escolta'm, començarem potser fent un repàs pel començament i jo només vull saber si néixer un Dijous Sant i sota l'influx de la lluna plena marca molt això. La meva mare diu que sí, que el primer que va fer després de parir va ser anar a l'església demanar perdó. Que bo. Pel fet de la lluna o pel fet del dijous? No, pel fet d'haver-me parit a mi. Pel fet d'haver-te parit a tu, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Home, és molta casualitat, no?, les dues coses juntes. Home, és en aquella època no hi havia taxis i bueno... Clar. Sí, sí, estava prohibit qualsevol activitat el dia de Dijous Sant. Imagina't. Els bars estaven tots fins tancats. Fins i tot quasi bé parir, oi? I néixer en el si d'una família catalanista de Sarrià, això també marca, oi? Bueno, això de Sarrià marca molt, perquè els de Sarrià podem estiuejar on ens dona la gana. Sí, bueno... Home, és un barri molt determinat. Tothom quan parla de Sarrià diu és la zona rica. Sí, sí, però bueno, en el que és el barri de Sarrià hi havia la gent que servia a la zona rica, no? I per tant, jo, una àvia era pentinadora, l'altra àvia era paleta, vull dir que no... Que sí, que bueno, el que passa és que clar, quan vas a la Verneda i dius que ets de Sarrià, doncs ja és la bomba. La bomba, no? La classe social, la classe és alta, diferent, sí, així sí. És. I en el si de la Casa Foix, aquelles petxines de Can Foix són molt bones. Sí, sí, sí. Per això et dius Tortell? Sí, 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 perquè en aquella època, bueno, i encara, a hores d'ara encara es fa, l'obrador està al carrer La Creu, i la botiga de la plaça no té obrador, per tant, tot el que és la bulleria s'ha de pujar de l'obrador del carrer La Creu fins a la plaça. I això es feia amb el tràiler. El tràiler era una caixa de contraplacat de fusta amb tot de bandejes, on s'hi posava tota la bulleria, els croissants, els encimats, perquè no s'enxafessin. Per poder-te posar la caixa al cap ens posàvem un tortellet. I portar una cosa pesada era portar un tortell. I quan era un tio que era tan pesat com un tortell, al final era molt pesat com un tortell, i vam crear tota una espècie de diccionari de paraules nostres per poder dir quan una... Hi havia una tia que ens semblava que estava molt bona i mira quin mineral. Uita. I nosaltres dèiem mineral, com? Ja sabíem què era. I el tortell era... Sí, sí. Molt bona. Aquests vocabularis de joventut, això, sí. deixen petja, eh? Sí, sí, durant tota la vida. Sí, sí. I ara que estem doncs, en la teva joventut, a mi m'ha cridat molt l'atenció, mirant així una mica la teva història, que posessis sucre dintre d'un motor d'un tanc per sí. fastidiar i boicotejar l'Emili. Bueno, és a dir, amb sucre. Sí, el sucre fa mal, eh? Sí, sí, el sucre sí, blanc mata. O sigui que tothom sí que sucre moreno. Bueno, un moment, jo vaig entrar a fer el servei militar quan va volar a l'Almirante Carrero Blanco i vaig sortir abans de que morís en Franco. Per tant, vam tindre bueno, una milida on tot estava com molt a l'aire, no? Perquè es veia que allò s'acabava, tothom dels quartels, des de tots els oficials s'emportaven tot el que podien i nosaltres fèiem el gamberro tant com vam poder, sí. Estava molt clar qui eren els índios i qui eren els americans. Els americans. Però un home que reparteix somriures, a més, com vol fer la guitza encara ho fa amb sucre, és a dir, ho fa dolç, eh? És molt bueno, curiós això. Bueno, sí, però bueno, perquè el sucre és un gran perquè corrosiu per tots els motors. Fa efecte, fa efecte. Fa un efecte brutal. Jaume, i si ara tinguessis de tornar a fer el servei, que no és el cas, però amb la societat actual que ens envolta, on te tornaries a posar sucre? Doncs els peatges de l'autopista, per exemple, bueno, jo posaria sucre a tot arreu. És a dir, el camí de la nostra societat que portàvem i que aquesta crisi ens ha aturat d'una forma brutal, ha deixat en mostra de que estem a dintre d'un conte mitjaval, absolutament, on hi ha reis, reines, prínceps, princeses, la gent de la cort, on tots els delinqüents van pel carrer i a la pobra gent que està en el lloc equivocat, en el moment equivocat, està a la presó. En aquests moments és un moment de canvi, un moment perillós,
perquè a més ens hauríem d'acostumar a entendre que no som, nosaltres no som pacifistes. Nosaltres, a través de la història, de la nostra genètica, hem sigut sempre gent agressiva. Si no eres agressiu, no et podies. Per tant, o sigui, s'ha d'entendre que la gent que intenta fer un pas per solucionar les coses de forma pacífica és un plus que té. I la violència, l'únic que genera és violència. Encara que la violència sigui justa, no estic parlant de justícia en aquests moments, però qualsevol violència genera una situació injusta, perquè la violència no té marxa enrere. No, i no porta cap enlloc. I ara que ens parles de situacions injustes, no sé jo, com veus tu Catalunya envers el món? Jo estic molt... Jo sóc indigenista. Indigenista? Sí, no sóc nacionalista. És a dir, ja amb les coses que tenim ja me'n faig creus de com som capaços de muntar-nos aquests ciris, no? Com som capaços de donar premis nacionals quan no som una nació. Jo tinc un premi nacional però no m'ha servit de res més que per posar-lo dalt d'un armari. Amb la qual cosa no crec en les nacions, no crec ni en la meva ni en la de cap. Jo crec en els pobles, en la gent, i a més sóc absolutament republicà i federalista. I ara si anem a buscar a dintre, d'en tot el punt... Però igual em presentaré per rei, què et semblaria? A mi, jo et voto. Me presento per rei, perdón, però no volveré a ocurrir. Anava a dir, però després no demanis disculpes un cop presentat, això és el que anava a dir. M'agradaria veure l'elefant. Això són caricatures d'una pròpia persona, els punts que hem arribat. Tortell, si busquem dintre de Tortell Poltrona, jo penso que estàs fet d'una matèria diferent. Tu tens una textura diferent que traspua. Bueno, no sé, jo he fet sempre el que he cregut que havia de fer i per tant, i amb els anys, com que els vas sumant i els vas tenint, doncs els vas conservant. I jo estic molt content de ser un ser humà, sé que un dia d'aquests me n'aniré i que dintre de 10 anys, quan hagin passat 10 anys, ningú se'n recordarà. Jo penso que aquí discrepo. O potser sí, però bueno, que a mi el que realment m'emociona és saber... Bueno, una mica ho he intentat resumir en l'espectacle Crimègies, totes aquestes coses, eh? Estem, en aquests moments, tu i jo, anant a 29,5 km per segon. Que si això ho multipliquem per 60 segons per minut i 60 minuts per hora, anem a 166.000 km per hora donant voltes al sol. Això és extraordinari. Quin mareig, eh? És un mareig, però és que a més ens trobem que ara girem sobre nosaltres mateixos a 1.620 km per hora. Sí, sí. I això és brutal, i per tant... Davant d'això jo em quedo... Això és una grimègia. És una grimègia brutal. Vull dir que hosti, poder ser un ésser humà i poder compartir amb els altres éssers humans, sobretot amb això, doncs, amb la rialla, amb l'emoció i aquestes coses, a mi em dona la tranquil·litat i la satisfacció de que no tinc que patir per res perquè ningú em traurà el que tinc, que és la vida. Clar que sí. I el pallasso sempre és un provocador d'emocions? Sí, ho ha de ser-ho, sí, sí, ho ha de ser-ho, sí. Bueno, nosaltres anem a provocar la gent perquè la gent... tingui emocions i sentiments, si no hi ha això, es converteix en un altre tipus de pallasso, eh? Vull dir, també pot ser que existeixi. I sempre optimista el pallasso? És allò, davant d'un problema, ell amb un plis-plas ja ho té solucionat, li dona el tomb i té una solució? Sí, mira, allà ho diu, sempre positiu, sempre positivos, always positiu, sempre positiu, toujours positif, immer positif. Jo penso que això... S'hauria d'haver pintat amb el color vermell. Sí, que es veiés més, no? Sí. Que sí. I una vegada també et vaig sentir dir, Tortell, que deies que el fet de fer de pallasso era com fer l'amor. Sí. Que primer un s'hi posa molt enèrgicament, i amb el pas del temps, però va la sapiència. Sí, sí. Això és una manera de saber viure l'instant de la vida. Sí, home, jo penso que amb els anys, quan de posar-te el nas, acabes tenint una altra dimensió de les persones que t'envolten. Però dir-ho d'alguna manera seria com aquelles ulleres que veus la gent despullada, doncs el nas té un efecte bastant similar. Sí? I va, sí, home, sí, perquè a mi, jo per exemple, quan veig aquests policies de xoc, a mi no em fan, a mi em fan, jo tinc compassió, pobra gent, no?, educats i que visquin per estar preparats per anar a defensar els interessos dels rics a hòsties. Ara ho estic. No, però aquesta gent, li hauríem de tindre una mica de compassió, per tant, a mi no em sabia cap greu fer... Jo vaig aprendre això una vegada, en una expedició que vam fer a... Nosaltres volàvem amb l'exèrcit espanyol, volàvem des de Madrid a Croàcia i d'allà entràvem a Međugorje. Això amb pallassos sense fronteres. Amb pallassos sense fronteres. I sempre travessàvem la frontera per anar a actuar pels musulmans, que eren els bosnis, que com a bons catalans que som, sempre estem a fons dels que perden. Sí, dels petits. Fins que un dia ens van aturar i a punta pistola ens van fer anar a actuar pels nens hostatges, que eren nens d'extrema dreta croates. Però que eren els dominants, els dominadors. Que eren els dominadors. I vam fer l'actuació. I des d'aquell dia...
Jo em vaig adonar compte que em van ensenyar una gran cosa. Qui és el que diu que això és d'un color o és d'un altre color, o que un nen és culpable i un nen no té dret. Quina crua realitat. Jo penso que la solució està amb els nens. Els nens, si aconseguíssim, cosa que en aquests moments els governs no ho estan fent, però que és a base d'educació, d'ensenyar a llegir i d'ensenyar no només a llegir, sinó a entendre les coses que es llegeixen, el món pot ser diferent. I és necessari que sigui diferent, perquè si no això és necessari, sí, sí, tal com està venint tot plegat, sí, més sí. que mai. Parlàvem fins ara de nassos. Aquesta tinc... és la màscara més petita que sí. fa canviar el món? Bueno, això ve de molt antic. Ja en les cerimònies funeràries de l'antiguitat hi havia aquelles màscares fúnebres, sí. no? I aquesta potser és la més petita. El teu té més història que el meu, eh? Bueno, perquè porta més estona a butxaca, però una te la poses i ja et canvia la cara, no? Ja pots... És una altra cosa. No cal que faci res, no tens pues ja, no sé, qualsevol cosa és per entretindre't i per mirar veritat. O per tocar, no? Veritat. I jo recomano que tothom es compri un nas i que no cal que se'l posi en públic, però simplement que se'l posi, se'n vagi al lavabo, tanqui amb dos baldes, posi, miri el mirall i digui estic aquí, bon dia, i encara sí, estic aquí, no hi estarà sempre, per veritat, tant, aprofita veritat, per mirar-te. Veritat. Sí. Abans parlaves de Grimègies i dèiem que faríem una mica d'aquest doncs, repàs, passarem per Grimègies, perquè ben aviat, el 18 de maig, et veurem aquí al Teatre Àngel Guimerà del Vendrell a les 10 de la nit, o sigui que tots els penedesencs hi estan més que convidats, però el tema de Grimègies, quan en realitat la paraula Grimègies, aviam, si jo et dic Grimègies, tu em respons? Què és el que diu el diccionari? Sí, aviam. Bueno, ens va costar molt, eh? De fet, és una paraula que diuen que la va inventar l'Isidre Nonell i que vol dir disbauxa sexual. Però jo hi estic d'acord. La vida és una enfermedad mortal de transmissió sexual, és una grimègia. No? És una grimègia, sí, claríssim. Per tant, una mica la idea, i a més s'havia fet servir per quan... T'he de dir una grimègia, no? Una cosa que no cal que entenguin els nens petits. O també m'ho deien a mi quan estava enfilat al donat, baixa, no facis grimègies, vinga, baixa d'aquí, no? Una mica fer el cap boig, fer sí, bestieses, una pallasso. Cosa així, el pallasso. I en aquest Grimègies, Jaume, tu què fas? Teatre per pallassos, circ en acústic, una què obra veurem de pallasso, al teatre? No, una obra de pallasso, és una obra de pallasso on jo arribo perquè me'n vaig, o sigui, el començament de l'obra... Diu, hola, bona nit, estic molt content que estigueu un dia aquí tan important per mi, perquè tots els dies són importants, però me'n vaig de seguida, no tinc gaire temps, resulta que m'han trucat i m'han dit, prepara't que surts ja, que te'n vas. I han afegit, te'n vas amb l'oposat, no necessites res, només t'emportaràs allò que deixis, i és un viatge tan impactant que no tornaràs mai. I jo els hi he preguntat, perdoneu-me, però ¿dónde me ha tocado a mí un viaje tan impactante que no voy a volver nunca si no he comprado ningún boleto? I ells m'han dit que els números els tenia tots de naixement. I aquí està el bo. Que resulta que quan naixem ja tens tots els números de la sort i que més d'hora o més tard et toca el viatge. Tu ho sabies? No. Jo no. Però jo era tampoc, una cosa que... Jo tampoc. Que jo tota la vida pensant en viatjar resulta que el viatge més llarg i més interessant de la meva vida em resulta de sèrie. Que bo. Jo els he dit que una cosa així m'havien d'avisar amb temps, sí, perquè si perquè em toca i no em troben a casa i no me n'entén. Exacte. Escolta'm, llavors bueno, va i passa d'allà. Dura una hora i pico. Però i com s'ha tacut? És a dir, la idea original és teva, sota la direcció de Mario Gas, els textos de l'Arcadi Oliveres, del Pepe Villuela... Sí, bueno, i del Chaco Bachi, un amic meu argentí. Poca broma, has fet una bona aposta, bueno, el Chaco Bachi és un pallasso que es va fer pallasso perquè ell anava a la guerra de les Malvines i quan estava a punt de pujar a l'avió li van dir atura't, que no n'hi caben més, perquè dels altres no va tornar ningú, Ostres! O sigui que la joventut de la seva generació argentina... Aquest també li va poc. Tocar la loteria, eh? També li va, tots tenim la loteria tocada, sí, no? Sí, bueno, sí. Bueno, hi ha un altre aspecte, sí. O sigui, de tots els espermatozoides que van sortir dels nostres pares cap a les nostres mares, només un va arribar i no aquests som nosaltres, els altres van quedar a la cuneta. Vaja. O sigui, imagina't quina fortuna, vaja, afortunats que estem. Fortuna, i tant que sí. És una obra de pallassos, és una obra de pallassos per riure, jo penso que és important. Vaig estudiar una mica d'on venien els pallassos, i això els fúnebres i els pallassos, i aquestes històries funeraris, perdona, no fúnebres. I em vaig trobar amb això, i després de diverses experiències que m'han tocat de prop, no? En realitat el que veurem seran les trifulques d'un pallasso que està preparant doncs, sí, els seus darrers moments, que no? Va, que ho vol sí, deixar tot molt sí, ben posat. Exacte, i tot, sí. molt... I tot això des de la visió de l'humor. Sí, clar. I per què tocar aquest tema tan seriós, tan transcendent? Perquè tan, hem de fer riure de les coses que ens preocupen.
hem de fer riure de la crisi, hem de fer riure de la monarquia, hem de fer riure dels partits polítics, hem de fer riure de les coses que ens preocupen. Pues tal com es posa el món, pren força Ginsen perquè se't gira feina. Bueno, no, jo penso que s'estan fent molta feina. Per exemple, si algú vol seguir, hi ha un pallasso italià que es diu Beppo, Beppo Grillo, que està fortíssim, eh? Sí, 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 vull dir que els pallassos anem molt forts, i si t'hi fixes a totes les manifestacions que s'estan fent i es fan, a tot arreu sempre veuràs algú com el Nasposet. Com el Nasposet. I ara, si agafem una frase d'aquestes de tota la vida, diuen, jo ho he sentit dir, darrere d'un gran home hi ha una gran dona, sí. Darrere d'un gran pallasso, què o qui hi ha? I bueno, jo tinc la meva família encapçalada per la, meva companya, que anem junts des dels 17 anys, o sigui que en aquests moments fa 40. I ja no em suporta, eh? Jo li dic carinyo i tal, i em pregunta, encara estàs així? I li dic carinyo, i dic, és que no me'n recordo com se diu. Però bueno, i després tinc els meus fills i tinc una quantitat d'amics fantàstics que m'ajuden, m'acaronen i em truquen, i això que jo em porto molt malament. Ets home afortunat, aleshores, eh? Sí, sí. Sí, això sí. No ho té tothom qui vol, a vegades. Bueno, jo penso que... N'hi ha d'aquestos que van engominats i que porten molta corbata, que potser sí, no també ho buscarien, no, això, no eh? Sí. No, no, a mi tampoc. Bueno, aquests quan arribin al cel els hi preguntem, i diu, com que no ens has fet, no? I diuen, però jo m'he de meter-me gomina, i els coi ja peinen les idees. Ets optimista, de naturalesa? Sí, ho procuro. Sí? Sí, sí, però intento no escoltar les notícies que em donen, sinó les busco jo. És a dir, un altre dels problemes que tenim és que els mitjans de comunicació estan en mans dels poders econòmics i això, o sigui, si no és impossible. Per tant, ells ens venen com a notícies les coses que ens els interessen, per tant, les defujo. Amb això fas bé. I ara penso, potser amb aquestos que ens manen, estaria bé regalar-los un nas. Potser algun la ja vida té. Canviaria. Ja els hi he dut. Sí? En algun sí. El que passa és que ells arriben allà i els diuen, escolti, els mercats... Escolti, el no sé què. Ai, la escolti, banca. El no sé quantos. Ai, la banca. La banca, la banca, la banca. Si no la banca ningú. No existís, viuríem més bé tots plegats. El Quico ja té una cançó que diu, si la merda fos or, els negres naixerien sense cul. Sí, noi, és ben veritat. I què sento aquell poltron, ara que parlem de cançons, quan en Lluís Llach et dedica la joia? La cançó darrere, Vera, bueno, jo m'emociono també, eh? Sí, eh? Passa que ho porto bé, i no, bé, vaig estar molt agraït en el Lluís que me la dediqués, i la tinc com un himne personal. Perquè la música, vens de família cantaire, i sí, la música sí. Ha representat en la teva vida un, és molt important, un punt d'inflexió, sí. No? Sí, que és sí. Una capsa de sentiments, la música sí, i les olors. La vida té melodia, no que sí? La vida és un blues. I la vida es diu que és una capsa d'olors i colors. D'olors, sí, d'olors i de músiques i d'olors, sí, sí. Tu, a darrere d'un olor pots arribar, tu entres a una escola i pots arribar a sentir l'olor de la teva infància i escoltes una música que és una merda de música, però que et recorda un moment familiar concret molt sí. Guaipo i... Ara estem destapant la caixa de les sensacions, de les emocions, dels sentiments, sí, no? Del important, que per això som seres... Som humans perquè tenim aquesta propietat. És veritat que sí. I qui no la tingui, que se la busqui. No, exacte. Sí, ells s'ho perden, també, perquè a vegades tampoc s'esforcen en trobar-la. Jo també penso que a vegades això de la sensibilitat també s'ha de treballar. Bueno, ja ho deien els cubans, ho diuen a Cuba, eh? Usted lo europeo trabaja en cosa que no le gusta para comprar cosa que no precisa. És bona aquesta, sí. Sí, home, sí. És com aquell anunci, ara que penso a la televisió, que deia no hi ha pressa, no? On te vas? No corris tant, no? Sí, és veritat, sí, coses que no precisen. Anys, sí. Sí, sí, molt bona, aquesta frase, tu, aquesta també me l'apuntaré, i tant que sí. I llavors et veiem també en el circ, ara en el circ Cric, al costat de la Senyora de Pitar, amb el teu saxo, tornem a la música. Sí. Què dona la música? Què transmet un pallasso a través de la música? Els sons són màgia. Els sons és una cosa que la pots escoltar i et pot fer moure parts internes que tenim a dintre. Diuen que el cervell està aquí, però jo no hi estic pas d'acord. Jo penso que hi ha una part que està aquí, però hi ha una altra part que la tenim aquí. Quan riem i plorem, ens fa mal aquí. I per tant, aquí per mi hi ha el que seria l'intel·ligència intuïtiva. Aquesta és la reflexiva i aquesta és l'intuïtiva. I a mi m'agrada més moure'm per aquí, que no pas per aquí. Perquè com que sóc un ésser humà, quan penso per aquí sempre m'equivoco. En canvi, quan penso per aquí... Tot surt bé, no? Sí, m'assumo molt millor. Tot surt bé. O sigui, que el cor és una cosa i l'ànima i el pensament poder és una altra. Bueno, el cor està aquí, no sé, no? No ho sé, l'esquerra. Diuen, a l'obra aquesta que faig dic que és un bunyol que va fent bots, tot i que no té potes, i un dia va i es para.
de tants vots. S'ha cansat de saltar ja. Sí, sí, hi ha gent que se li para molt de pressa. Que bo, que bo. I res, doncs, això que dèiem fins ara, t'hem vist i amb Grimègies també tornes a agafar el saxo i sí. Llavors ja el saxo trobem... l'acordeon, sí. Amb el saxo sona l'Ave Maria de Bach. No, amb l'acordió, l'Ave Maria Gunot, sí, de Bach, però amb la versió Gunot. I és amb acordió? Sí, amb un acordió diatònic, sí. Molt bé. Petitet, molt bé, molt bé. I llavors en aquell moment ja el públic està tothom tocat emocionalment, perquè és el final de l'obra. Sí, és teatre, eh? I el teatre és una de les coses que em pareix, el teatre que només il·lumina la caixa, i a mi jo necessito alguna cosa de referència de públic, no? No t'agrada veure la platea negra? No. Necessites veure la cara. Exacte, la quarta paret, però nosaltres acaben a l'última persona que et mira. Clar. I llavors i aquestes persones estan totes entregades perquè ja és quasi el final de l'obra? Sí, home, sí. Bueno, jo espero que sí, eh? Això és com el Nadal, quan juga a tennis, que tant també perd, eh? Clar. Bueno, no, però sol passar, vull dir, a veure, jo que hem vist algun tros que altre i hem assistit a circs, vingut a veure el Circ Cric, i la gent al final acaba tothom entregadíssim, això és així. Sí, sí, i amb aquesta música, llavors ja el taló ja toca fi, ja es tanca, la gent aplaudeix embogida. Sí. Igual que avui aplaudim nosaltres, ens assumem en aquests aplaudiments a tota la teva carrera, a la teva trajectòria i a que t'hagis desplaçat fins al Vendrell per venir-nos a explicar fent una miqueta. Per anem fent reunions per telèfon, que això té molt de mèrit, eh? És aprofitar les noves tecnologies. Jaume, ha estat un plaer doncs, de poder tenir-te aquí amb nosaltres. I jo acabaré dient, com tu dius moltes vegades en el circ, cago en Déu, Jaume, que me fa l'efecte que no et puc dir adéu. Jo t'has de dir fins aviat. També n'hi ha una altra d'aquestes, eh? Diu, solo se despiden los que no tienen esperanza. Hasta luego, doncs, companyera. De tanta gent, deseretats de tot menys de la joia d'inventar-se un vell demà més digne on hi surti el sol. D'inventar-se un vell demà més digne on hi surt.